Sí, la selva. Molt bé! I quan sents aquest ritme, et tornes boig i no et pots dominar. El sol despunta entre les muntanyes, és pa d'hivern s'obren els ulls i ens sentim. Arriba la selva, ocells que piquen en tot un dels arbres i les abelles fan zum-zum, fan sentir. Arriba la selva, tot i que siguis molt lluny de la selva, la dures dins del teu cor. Sents la seva veu voltant pels aires, sents una veu que mai no calla, treus de la moviment, ja s'endins cada fil, fan sentir. Arriba la selva, molt bé, doncs. Arriba la selva, i quan aquest ritme es sent el meu voltant, els animals parlen Bona tarda, famílies. A aquesta hora de les activitats amb moltes ganes esperem que us agradi. Però cap com la del món. La selva dorm en silenci i de sobte es trenca el silenci per un so mai escoltat, el d'un cadell llum. Sereu els guardians d'aquesta deliciosa i nova criatura. Els guardians? Més que això serà un de vosaltres el vostre germà. Però qui és? Qui és? Qui és? És un cadell. Un cadell humà? Un cadell humà. Molt abandonat a la selva. Demis indefins. La llei diu no tocar-lo. No és digne d'un bon caçador. La llei, la llei, la llei. Algun dia totes les criatures de la selva s'implicaran entre els seus ulls. Crideu a la vostra mare. Sí, Galia, però... Però què? Com li diuen? Se'ns ha presentat un ús sense pell, com una granota. El seu nom serà Mowgli. Mowgli, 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 Mowgli! Jo m'ocuparé d'aquest cadell petit que quedaré molt primer. Podrà viure al cap dels llocs fins que ell pugui decidir per ell mateix. Per un membre més el poble lliure. Ha complert amb el seu deure i decideix no perdre el carnista. Passa el temps, les pluges han vingut i han passat 10 vegades. Mowgli és un més en la vegada. Viu feliç amb els seus germans, però Bagheera sap que un dia haurà de marxar. Sisplau, una altra vegada, per què no mireu un trepitgeu? No faig res
L'alcalde Llimà i el de Xercal. Però l'alcalde ja ha de marxar. Però jo el vull complir, no el deixaré. Sí, però tots els jocs no el podreu ajudar. Si maten el que hem de fer seria una vergonya, no ens uns bons caçadors. I tots sabeu què significa això. Vindrà més amb la flor vermella i això provocaria l'estampida de tots. Cal mantenir la pau i la vida del poble lliure. El que deien per tant! Jo sé com puc ajudar-li. Els seus avantpassats no van respectar la llei. Això va arribar a la mort de vergonya i no. Jo no tinc com més raons que la meva gola. Ah! Xercant! Estic part de tanta cerimònia! Xercant, ves que n'has canviat de models! El que deien per tant! Jo sé com puc ajudar-lo. Silenci! Baguira, sisplau, parla. Jo l'acompanyaré al poblat dels humans. D'acord, Baguira, s'ha de ser guàrdia permanent perquè cap perill amenaci la vida del cadell humà. I tu, Xercant, enfila cap al vostre cau, fora d'aquí! Arribarà l'hora de la meva venjança. Juro que tornaré! Mare, haig de marxar. No marxis. Entre tots ens trobarem. Si no marxo, estareu en perill. Mai no t'oblidis que ets meu, sol meu. No aniré lluny, tornaré. Baguira acompanya Moni al poblat dels humans, però ell no ho sap. Pel camí es trobarà una serpent d'elefants, però també li esperarà. Baguira, quin som, que no podem tornar a casa, estic cansat i es fa de nit. No tornarem, anem al poblat dels humans. Jo no vull. Escolta'm, Xercà ha de tornar i el vol matar. A mi? Xercà no accepta que et facis gran i et tornis caçador. Jo no vull anar al poblat dels humans. Anem al poblat, demanem el camí. No ho faré, calla el joc. Dorm, aneu nen, dorm en pau. Baguira! Dorm. És que Baguira he d'anar. No. Baguira, desperta! Això arruïnarà la meva elegància. Ja són els frescura. I tu vols viure a la selva? Sí, jo vull que dormi. Aquest cabell va dormir. Es fa de dia i de sobte es desperta. De lluny s'escolta un gran xivarri. És d'un grup d'elefants que estan
desfilant. Mowgli es suaviza el territori. Bagheera marxa i Mowgli està sol i molt enfadat. Descansa a l'ombra d'un arbre quan què és això? Mai no havia vist una cosa així. Mai no m'havia passat això. Deixa! No són paraules d'una puça com tu. Jo no sóc una puça. Jo t'ensenyaré a lluitar com un os. Fes un crit com un os. Grrr! Grrr! Però molt més fort. Grrr! No l'hauria d'haver deixat sol. Grrr! Estàs millorant. Respira. Balú, què fas? Ets un gran jurista. Gairebé el mates! És simpàtic, li ensenyo tot el que jo sé. No tindries temps. Per què? El porta el plorat dels humans. Allà en el faran humà. I... Jo no vull! Jo t'ensenyaré. Fixa't bé en el que has de fer. Busca el que és més fonamental, les coses simples i vitals, obliden els problemes inquietuds. Si busques el més essencial, trobaràs la cura i trobaràs tot el que necessites sempre. Pessigolles no, Mowgli. Bagheera, treu-me. Quina cançó més estúpida. Va, Mowgli, canta amb mi. És fonamental, les coses simples i vitals, obliden els problemes inquietuds. Si busques el més essencial, a la natura trobaràs tot el que necessites. El caballo va allí, se va en un lapí, no hi ha res igual, a la llum del vi. La vella diu amunt, fins que va ferment només dormir. Si mires sota les pedres i vols veure un bon formiguer, aguanta estaràs. Les coses bàsiques al món són sempre punts, són sempre punts. És fonamental, les coses simples i vitals, obliden dels problemes inquietuds. Si busques el més essencial, a la natura hi trobaràs tot el que necessites sempre a punt. Sols tenim la figa, has de recordar que hi ha les vinyes i que fan bon mar. Has d'agafar la mà per prendre mar, pujar amb un pal. Però si el rolo no s'ha deixat, el francament potser ja no cal. Sí, gràcies, Balú! Les coses bàsiques al món són sempre punts, són sempre Això és una meravella, això és vida. No treballis massa buscant coses que mai trobaràs. Et plantejo que tingueu bona sort. Va, Balú, m'agrada ser un bo. Així m'agrada, el meu ser. Molt bé, m'encanta que puc descansar. Balú! Bagheera, Bagheera, Bagheera. Què ha passat? I què, David? On és Mowgli? L'han raptat les mones. Segur que l'han dut a les ruïnes. Anem ràpid!
enganyar-lo per tenir el foc vermell. Els dos pensen que poder fer. Ja te l'he portat, aquest és el cabell humà. Sí, aquí el tens. M'ha arribat a les meves orelles que et vas quedar a viure a la selva. És veritat, deixeu-me! Menja, tu vols ser de la selva, el rei soc jo. D'acord, faria qualsevol cosa per quedar-me. Jo vull ser com tu. Digues on és el secret de foc vermell. Jo no ho sé. Tu m'enganyes. Vola el foc! Balú, hem d'utilitzar l'especial a la porta. Jo ja ho sé, a mi em sobra. Aquí t'ensenyaré la rima, un tipus important. És un honor ser superior, però t'hauràs d'acabar cansant. Jo vull molt més que això, noi. Vull viure en un complex i ser tant com els homes són, que ningú s'ha acabat. Oh, tu i tu, vull ser com tu. Vull caminar com tu, fer com tu. Estic segur que va per mi. Aprendre a ser un humà com tu. Facis de simple nano, que eres un gran com tu. Eres la por, la flor del foc, desitjo com ningú. Au, digues que cal fer nano, au, digues que la dur. Parla, confessa, i molta pressa, va ser per fi com tu. Oh, tu i tu, poder ser com tu. Vull caminar com tu, fer com tu. Tu i tu, estic segur que va per mi. Aprendre a ser un humà com tu. Aprendre a ser un humà com tu. Aprendre a ser un humà com tu. Espada en tota la selva està en silenci. Balú i Balú, amb molta tendresa, miren a Muli com dorm. Finalment, es diu ara la que Bagheera ha de parlar seriosament amb Balú. Això sí que està bé, eh? Hi ha habilitats a l'home, però buscar de nou i tu no l'ajudes. Baixa la veu, que et despertaràs. No és fàcil ser com jo. Espero que hagis après una cosa d'això. És com jo, eh? Voluntària, hem de parlar. Explica. Balú, al carrer hi ha d'anar poblat. Aquí corre perill. Jo he nascut a la selva, ho sé, i tinc categoria. No em pots estar com un fill. No, explica. Que t'oferi amb la seva parella. Aquesta no t'aixeries amb una pantera, oi? Fins ara no m'han demanat. Balú, no t'adones que corre perill. Oye, l'home, si vol vengança, no esperarà. Què farem? El millor ja saps què és, no discutir. Però no li vas prometre que... Balú, explica-li tu, a mi no em farà cas. Morí, desperta-te, hem de fer amics. Serà divertit. Segur que sí. Adéu, que vagi bé, i molta sort. Va, Balú, m'agrada ser un os. Que és més fonamental, les coses simples i vitals. Oblida dels problemes i inquietuds. Si busques el més essencial, a la natura hi trobaràs tot el que necessites sempre. Va, marxem. A on? A un lloc nou. Amb tu no m'importa.
Què ha passat? No t'he cobrat, m'he intentat explicar les teves paraules i... No hi pensis, Martín. Tu per un gat i jo per un altre. Anem ràpid. Si passés alguna cosa, no hi ha cap va caminar per la seva. Llest i decent no ho són. Ell creu que els seus amics de la selva l'han traït, però en realitat no ha estat així. Bagheera i Baloo demanen ajut als seus amics de la selva. Es troba la serp malvada que ve en el nen. Ell no confia en ella i marxa. Segueix el camí i es troba amb un grup de boters. Intenten animar-lo, però no ho aconsegueix. Cercant és altre i la sota. Gràcies per entretenir la meva víctima. Ràpid, marxem, Mogui, corre, amic, corre! Però per què no corre? Per què no corre? No saps qui som jo? I tant, res personal, però he d'eliminar-te abans de que creixis i siguis tu el que m'elimini a mi. Jo no fujo de ningú. Caram, la teva valentia mereix una oportunitat. Comptaré fins a 10 i tu comença a córrer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa'm, ho hauràs de fer d'una altra manera. Traïdor! Us prometo que me les pagareu, que sempre he estat donant una oportunitat. Salut, desperta! No us acosteu! Jo no soc tan simple com vosaltres. No cauré en aquesta trampa tan vella. Mowgli entega todo lo pro. No hi ha millor estima que donar la vida per unir a les cimes. Mai oblidarem el gran i millor amic. Mai oblidarem tota la gent, no oblidarà el gran i millor Baloo. Marxem. Mira, Rafa, és el que has dit. És molt bonic, oi? No té remei. És viu! Què passa? Que marxaries tan ràpid?
cadell com el Leia, del poblat de l'home mòbil. Què és això? Ah, només per aquest problema, marxem d'aquí. Hola, com estàs? Com et dius? Mauli, vine, estàs estrany. Bueno, deixa'l, marxem. Però... Mauli s'acosta a la noia i es mira amb tendresa. És inevitable. Mauli no pot seguir vivint sol. Ara està a lloc on li correspon. Crec que tens raó, però encara penso que té costadors. Doncs marxem, va bé. Passa, has aconseguit el que volia. Nosaltres també anirem al lloc on ens correspon.
Bé, bona tarda, famílies. Abans de dir res més, un aplaudiment una altra vegada molt gran per les Molt bé, després de setmanes d'assajar, fer les disfresses, ballar molt, avui ha estat un espectacle total, sí? Jo crec que ho heu pogut gaudir també amb nosaltres. El més important era passar-ho bé, exprimir al màxim amb aquesta entrega total que heu fet avui i així que moltes gràcies perquè realment ho hem fet superbé. Gràcies. Amb l'obra, vosaltres famílies ja ho sabeu, jo només us recordo, amb l'obra celebrem tot el que han aconseguit a primer i a segon i per pensar en primer doncs torno abans que res a la Raquel, no et faré aixecar, no pateixis. Amb alguns d'ells i elles també els va rebre a la primària i la Raquel, jo li volia donar les gràcies també en aquest moment a la Raquel i a altres persones que aniré dient doncs perquè hem seguit connectades amb aquest fil invisible que no es veu però aquest curs hem compartit molt i també et volia donar les gràcies i darrere de l'obra també hi ha moltes persones que com veieu m'ho he preparat per intentar no deixar-me ningú a veure si ho aconsegueixo. En primer lloc, un gràcies amb majúscules a la Maria Àngels com a cap de cicle. Anireu rebent tots, no patiu que aquí anireu rebent tots. La Marta com a companya de nivell, que a més s'ha encarregat molt, entre totes ho hem fet, però aquesta part també de maquillatge. Doncs gràcies a les dues, tant a la Maria Àngels com a la Marta, companyes de nivell, que per l'acompanyament d'aquest curs i per ser llum, que heu estat molta llum per mi. La Berta pels muntatges més digitals, que no sé per on la tenim, però és una artista total. La Cristina i l'Eli, que també s'han sumat a tota la feinada de l'obra i que van ser un públic molt especial que ens vau venir a veure. Moltes gràcies. Sencer del cicle inicial que m'han rebut aquest curs, que ja sabeu que he aterrat el cicle inicial i m'han rebut superbé, així que un agraïment general per tot l'equip. La Mercè com a directora de primària, que l'hem necessitat també per tema de material, per imprimir coses, així que també un agraïment a la Mercè que no hi és físicament però ens fa compte. La Irene, pel treballar musical i no musical també, perquè darrere d'aquests balls que heu vist hi ha molta més cosa de saber ser, saber estar i un muntatge molt més gran, un desplegable gran. Irene, per la teva entrega total i pels malabars amb totes les feines que fas a l'escola, gràcies enorme també. I ja per anar tancant, la Montse i la Luli, que són les persones de material, que ens han ajudat a aconseguir aquest material tan xulo que heu vist avui en directe, així que gràcies també. I llenço també un agraïment molt gran a l'equip de consergeria per les còpies, plastificant temps rècord, i també a manteniment pel muntatge que veieu per aquest fons, els micròfons, un agraïment en general també per tots. I ara vaig a les famílies, a vosaltres famílies. Un gràcies també enorme amb majúscules. Ha estat una sort molt gran trobar-nos a segon i fer camí junts. Fer aquesta tribu que dèiem, aquí tenim a la tribu salvatge d'avui, doncs fer tribu també amb vosaltres.
I seguim. Vull llançar un missatge general, ja per tancar i no m'enrotllo més, Els hi vaig dir, seré ràpida, però saben que això... Doncs seguim regant les llavors que els connecten a la seva essència i que fan que s'agafin forta aquesta essència, que no la perdin mai, val? Recordant-los que els estimem sempre més enllà del que fan, això crec que és un punt que teniu molt positiu també que anem recolzant, que són persones màgiques, úniques i importants i que seguiu fent aquest treball perquè creixin alt, que somiïn gran, que s'estimin molt, que siguin fidels a la seva essència, com deia abans, imprescindible, que deixin la seva llavor, com estem fent ara ja de ben petits, que visquin amb ganes i que mai no es posin límits. Gràcies, famílies, per la confiança plena per acompanyar alineats i he après molt d'ells i elles i també amb vosaltres. Us ho volia transmetre avui. I ara els protagonistes totals de segon B tenen una sorpresa, no puc dir gaire cosa més, l'engegarem directament. Si ja m'han dit això, d'aquí no puc dir res, si ens preparem i necessitarem col·laboració de les companyes Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Jo me'n porto de segon a la Núria, perquè ens ha ajudat a moltes fitxes i de casa a tota la meva família, perquè m'ha ajudat als cromis, a les sèries, al llibrequit i al Leorient, a moltes coses. Jo me'n porto de segon al respecte, a l'amor, la Núria i els meus companys, i de casa a l'amor que tinc a la meva família. Jo me'n porto de segon la màgia de l'amistat, perquè l'amistat és el millor. I jo me'n porto de casa a la meva família, perquè mai l'oblidaré i l'estimo molt, i és la meva vida. Jo me'n porto de segon B el gos guardià, i de casa me'n porto la meva família, que ha estat en aquells moments difícils per ajudar-me. Jo me'n porto de segon B els meus companys i companyes, i a la Núria, perquè és la millor profe que m'ha tocat a tot el col·le. I gràcies a casa perquè sempre que li dic que m'ajudin m'han ajudat. Jo me'n porto de segon tots els meus amics que m'estan ajudant molt, i de la meva casa a la meva família que està sempre amb mi. Jo me'n porto de segon que els globus de l'atenció i també els meus companys perquè sempre m'han estat ajudant, i de casa me'n porto que els meus pares sempre m'estan ajudant a les fitxes difícils que he tingut. Jo me'n porto de segon a la Núria, que és la meva professora, i a casa a la meva família, perquè m'ha ajudat als moments que necessitava. Jo me'n porto de segon a la Núria i de casa me'n porto la meva família perquè m'ha ajudat molt. Jo me'n porto de segon la Núria i l'amistat i l'amor. De casa me'n porto el meu gos, la meva mare i el meu pare que m'ajuden molt i em fan molt feliços sempre. Jo me'n porto de segon totes les fitxes que fem de mates. I jo me'n porto de casa que m'ajudin amb les fitxes de mates i moltes coses. Jo me'n porto de segon el globus de l'atenció i de casa me'n porto a la meva germaneta petita. Jo me'n porto de segon a la Núria i els meus companys. La Núria perquè ha sigut la millor profe i de casa la meva família perquè m'ha ajudat en el que necessitava. Jo me'n porto de segon a totes les professores i a tots els meus amics i amigues.
de segon, l'obra de teatre i de casa el meu pare i la meva mare que m'han ajudat a tots els semestres. Jo m'emporto de segon, la robòtica i de casa a la meva família que m'ha ajudat sempre que ho necessito. Jo m'emporto de segon llegir i a casa gràcies per ajudar-me perquè sempre quan estan amb mi. Jo m'emporto de segon a la Núria, que és molt bona professora, que sempre ens ajuda a les fitxes i a tot. I de casa m'emporto a la meva família, que sempre ha estat allà, on necessitava. Jo m'emporto de segon a la Núria i a totes les meves professores i de casa m'emporto a tota la meva família perquè ha estat allí en tots els moments difícils. Jo m'emporto de segon a la Núria perquè ens ha ajudat en totes les coses que necessitàvem ajuda i a totes les professores. I jo m'emporto de casa el meu gos, el meu pare, a la meva mare, al meu avi i a la meva àvia. Jo m'emporto de segon que tenim molta sort perquè no tothom tenen aquesta professora tan bona. I de casa m'emporto a la meva família que m'ajuda quan ho necessitem. Jo del col·le m'emporto a la Núria que gràcies a ella he après molt i sóc el que nen que sóc. I de casa, gràcies per ajudar-me. Jo de l'escola m'emporto que som una tribu i de casa m'emporto tota la meva família. Jo segon m'emporto que ningú ha tingut una professora tan bona com la Núria. I de casa jo m'emporto tota la meva família. Jo de segon m'emporto les combis i el treball en grup. I de casa m'emporto tota la meva família. Jo m'emporto de segon la màgia de l'harmonia i l'amor i agraeixo molt a la meva família per ajudar-me a tot i ensenyar-me a no enfadar-me amb el meu germà. Jo m'emporto de segon aquests companys i aquesta nova però molt bona professora que es diu Núria. I de casa m'emporto li dic gràcies als meus pares perquè m'han ajudat molt amb les feines i per a vegades quan m'enfado amb el meu germà.